sin actuar, ¿no? Y teníamos que empezar. Els propietaris dels habitatges del sector de l'Aigua al Coll van assistir aquest dijous al vespre a una reunió informativa convocada per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'objectiu era informar-los de la licitació del projecte del Pla de Millora Urbana d'aquest sector. Cal dir que aquest és un projecte que és lent, perquè evidentment doncs, el que estem comunicant és que estem iniciant el procés de licitació, per tant s'ha d'adjudicar, han de començar els tràmits, han de cercar les propietats, etc. Això és un procés que és llarg, nosaltres calculem que pot anar al voltant dels 3 anys, però evidentment si no comencem doncs, no ho tindrem, no? I per tant doncs, el que es tracta és d'iniciar doncs, tota aquesta tramitació doncs, a fi i efecte que els propietaris se vagin mentalitzant que també hauran de fer unes inversions en aquests espais, que la tasca va començant i que l'Ajuntament d'alguna forma té voluntat d'actuar sobre aquest sector. Així es tractarà de portar a terme una obra d'entitat per tal d'urbanitzar tots els sectors dels costats de la carretera de Caladoques que encara no ho estan. Bàsicament, doncs, també amb el que això és donar sortida també doncs, a la qualitat de vida dels veïns que hi viuen de forma habitual, que no gaudeixen dels serveis mínims indispensables d'una zona urbana i que, evidentment, doncs, això doncs, per a alguns potser no els molesta doncs, perquè és una segona vivenda i, per tant, doncs, que hi venen doncs, unes setmanes l'any, però sí que és cert que cada vegada més també algunes d'aquestes propietats doncs, tenen ja uns veïns que hi viuen tot l'any i que hi conviuen tot l'any i, per tant, doncs, per la seva qualitat de vida i, sobretot, també per integrar el sector, diguem, el que és el continu urbà del núcleo de l'Hospitalet, doncs, aquesta inversió és necessària. La sessió informativa va tenir lloc a la sala de reunions de la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. O sigui, individual i col·lectiva.